Hola, aquesta és la Neu i aquesta ja està fent el cicle formatiu de què formació tens? Jo soc metgessa de família. Quin és l'objectiu d'aquesta activitat? L'objectiu d'aquesta activitat? L'objectiu d'aquesta activitat és que comparteixin entre ells els seus neguits, que comparteixin les seves habilitats i què esperen i què aspiren a ser d'aquí uns anys, com volen fer la seva feina i quin és el valor diferencial que tenen respecte a altres persones. I quants anys lleves tot aquesta activitat? Aquesta activitat porto fent-la 2 anys, però porto sent 15 anys metge de família. I per què estàs fent aquesta activitat? Estic fent aquesta activitat perquè és totalment inclusiva, perquè té una participació 100%, això vol dir que tothom té la seva opció a compartir i a parlar el que està construint i perquè té molta neurociència de base. Això vol dir que les nostres mans són capaces de donar informació i en l'era digital ens donem mobilitat. Per tant, amb aquesta metodologia li donem veu a les mans i construïm coses que ni sabem que sabem. Hola, buen día. Somos Lois del cuarto de ESO y hoy os haremos una entrevista. ¿Por qué este oferta que Gincana? Porque nos fundamenta hay un trabajo aquí para conseguir las nuestras expectativas, tener un nivel de desconfianza entre nosotras y que bueno, vale. ¿Y de qué sigla es? Vale. Vale. Pues ahora vale la Gincana. Sí, la Gincana en sí ya está correcta. Y pues ahora que voy a complicar. ¿Qué? ¿Has hecho complicado? No, sobretot per la pluja, però ha estat facileta. Una bona etapa en aquesta activitat de Lego que estan fent en el cicle, per exemple, hi ha figures de Lego que són per tots els personatges. Són